En aquest ple d'octubre es va aprovar el desenvolupament del contingut del protocol d'intencions signat entre Roca i els ajuntaments de Gavà i Viladecans al novembre de 2014. En concret, es va aprovar el pla d'informació i la presentació del document i l'obertura d'un període ampli d'informació pública del projecte per reordenar els terrenys de l'empresa a les dues ciutats. Una altra aprovació de la sessió suposa el punt de partida per crear el consorci del projecte pioner de transició energètica a Vilabat. L'objectiu és tenir un operador energètic per a una gestió més eficient que promourà la capitalització d'estalvis per finançar la rehabilitació energètica de 60 habitatges i la creació d'una moneda local. També en aquest ple hi va haver moment per parlar de la situació política actual i tot i que es van presentar 3 mocions, només va acabar prosperant la de PSC, Iniciativa Esquerra Unida i Alternativa, Viladecans Si Se Puede i Guanyem, contra el 155 i la DUI i en desacord amb diferents actuacions. En relació a aquest tema, també hi va haver una intervenció del públic. A més, pel que fa a mocions, van prosperar les de l'equip de govern per la millora urgent de les condicions de desguàs de les aigües pluvials i l'estabilitat del litoral de Viladecans i la de Ciutadans per la inclusió a la xarxa Ciudades Amigables con las Personas Mayores. No van aconseguir prosperar les mocions del PP per celebrar els 40 anys de la Constitució, la d'Esquerra per la creació d'una subvenció de l'IBI per famílies amb pocs recursos, ni la de Viladecans Si Se Puede per la introducció d'una modificació a la plusvàlua. D'altra banda, també es van aprovar provisionalment les ordenances fiscals que es tornaran a debatre al ple per una aprovació definitiva i la inversió en diferents projectes del romanent de tresoreria.